Benvinguts i benvingudes al podcast de la secció col·legial de metges, tutors i docents del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona, que estrenem en aquest espai radiofònic en format de podcast. Doncs, com dèiem, dins del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona trobem, entre d'altres, la secció col·legial de metges, tutors i docents. En aquest podcast estrenarem al llarg dels propers mesos diversos episodis, diversos continguts que avui volem avançar-vos en el primer dels nostres convidats. Saludem el doctor Francesc Feliu, és el vicepresident primer del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. Molt bones, benvingut. Molt bon dia. Avui estrenem aquest podcast radiofònic sobre aquesta secció dels metges tutors, que, com dèiem, es composarà de 5 episodis, de 5 capítols. Sí, com bé has dit, la secció col·legial de metges tutors de Tarragona, un dels objectius fonamentals és donar-nos visibilitat a tot el col·lectiu de la província i la formació. Dins d'aquesta formació creiem que una de les 5 tasques fonamentals o més representatives o que tenim molta responsabilitat als metges tutors és justament conèixer la normativa i legislació, d'aquí tractarà aquest primer podcast. Un altre el volem dedicar a com ens formem els tutors per arribar a ser tutors, sigui que podríem ser l'acreditació, com s'acredita un tutor. Un tercer aspecte fonamental molt important és parlar sobre l'entrevista estructurades i les denominades tutories, que és un aspecte legal que hem de fer i que hem de complir al llarg de l'any amb els nostres residents, que és on copsem tot el seu programa formatiu. Un altre podria ser el protocol de supervisió. El resident, als 4 o 5 anys que dura la residència, ells s'estan formant com a metges especialistes i, òbviament, cada vegada que van superant els anys adquireixen una més gran responsabilitat i alhora això comporta una supervisió decreixent. Tot això està regulat i creiem que és prou important com per tenir una entitat pròpia, un podcast propi. I finalment, òbviament, ens dedicarem a tot el procés avaluatiu. Parlem de l'avaluació, com s'avalua un resident, què hi ha al darrere del full de l'avaluació, que no només és omplir creuetes, és molt més complexa, comporta tot un treball previ, un treball d'estar amb els residents, etc. Això també ho explicarem en un podcast específic. Doncs un capítol per a cadascuna, abordar amb més amplitud cadascuna d'aquests àmbits. Si li sembla, doncs, en aquest primer, i per posar-nos en context, expliqui'ns doncs, quina és la funció d'aquesta secció del col·legi i quina importància doncs, té aquesta figura, no, del tutor en la formació sanitària especialitzada. Bueno, m'has fet 2 preguntes bastant diferents. Dos en una. La funció de la secció col·legial és donar recolzament als metges tutors de la província, som uns 170 aproximadament, i sobretot que es vegin recolzats en el col·legi, un espai on es poden formar i poden buscar formació, informació i formació, i alhora difondre'ns i visibilitzar-nos, que sembla mentida, es parla molt del metge resident, de tots els seus drets i de les seves obligacions, però es parla molt poc que al darrere hi ha un metge tutor que l'està avalant contínuament, que està seguint contínuament i que al final, al cap i la fi, serà que al cap de l'any ell rubriqui que té les competències, que són les competències per passar l'any següent, no? Aquesta és una de les funcions fonamentals de la secció col·legial. L'altra pregunta m'has dit quines són les funcions del tutor. Doncs bé, em sembla que queda entredit entre línies, no? El tutor és la figura màxima que donarà fe, serà el responsable d'aquesta formació del resident. O sigui, al llarg, quan acabi el període formatiu, el tutor té la potestat de rubricar amb la seva assignatura que el resident ha assolit les competències segons el seu programa formatiu específic. O sigui, tenim les funcions de gestionar, planificar, supervisar i avaluar tot el procés formatiu docent del resident al llarg de tota la seva residència. A grans trets serien les grans funcions del tutor. Quins serien potser els aspectes de les seves tasques, entre les seves tasques, les que comporten una major complexitat? Bé, tots aquests 5 àmbits que t'he parlat abans, que volem fer uns podcasts específics, ja són àrees molt específiques i molt complexes. Òbviament, el procés avaluatiu és molt complex. El protocol de supervisió que hi ha darrere, generar sincrònicament, donar-li al resident una cada vegada més gran responsabilitat i alhora reduir la supervisió, això és d'alta complexitat. La normativa, legislació, que en parlarem una miqueta més en concret avui, és molt complexa i no sempre s'ha entès, perquè quan parles de normes legislatives la gent sempre diu, ostres, això és molt feixuc, és molt complicat.
Doncs tot el que fem els tutors d'alguna manera té la seva complexitat i la volem desgranar. És una de les funcions del col·legi, de la secció col·legial, intentar-les fer més simples, que no ho són, però fer-les més que entrin amb més facilitat al metge tutor, no? Fer-les més pràctiques d'alguna manera. Doncs parlem, si li sembla, d'aquesta normativa. Expliquin si és homogènia a tot l'Estat. Bé, els metges tutors, la formació sanitària especialitzada en l'estat espanyol es regula per una sèrie de lleis estatals. Aquestes lleis estatals són homogènies per tot l'Estat. El que passa és que cadascuna de les 17 comunitats autònomes i dins de la comunitat autònoma cada unitat docent d'alguna manera pot regular-lo i adaptar aquesta normativa estatal a la seva pròpia idiosincràsia, a les seves pròpies característiques. Això és el que ha fet, per exemple, Catalunya, que ha adaptat aquestes normatives estatals a un decret propi, que té una sèrie de particularitats. Si vols, després el comentem una miqueta més en detall. I el fet de que sigui diferent segons les regions afecta d'alguna manera en aquesta formació? Hi ha matisos. Evidentment, òbviament, no us podem desviar de l'ànima principal homogènia que regeix tot l'Estat, tota la formació sanitària especialitzada a nivell de tot l'Estat. O sigui, no ens podem derivar d'aquí. Dit d'una altra manera, una norma autonòmica no pot xocar o no pot anar en contra la norma estatal de la qual penja. Però és cert que hi ha matisos. És diferent una comunitat autònoma que tingui, posa per cas, 2.000 residents que una altra comunitat autònoma que només en tingui 200, no? Per posar-ho així a grosso modo, no? D'alguna manera. I els propis tutors són prou conscients i coneixedors de la normativa que els regula i on podrien consultar-la? Justament aquest és un dels objectius pels quals estem aquí. Avui estem parlant sobre normativa de regulació, o sigui, donar informació i formació al metge tutor de la normativa, legislació vigent per la qual es regim la formació sanitària especialitzada. Tenen bàsicament 3 llocs on poden accedir de forma relativament fàcil. Un és la web oficial del Ministeri de Sanitat. L'altra opció és la web oficial de l'Organització Mèdica Col·legial d'Espanya, l'OMC. I des de la secció col·legial de Tarragona estem treballant perquè tota aquesta informació estigui també pujada a la nostra web, comt.cat. Doncs tot i que sigui feixuga, segur que vostè nos la podrà resumir o explicar d'una forma més entenedora. Quines són les principals lleis que regulen aquesta figura del tutor en aquesta formació sanitària especialitzada? Doncs mira, bàsicament les lleis estatals són 2 que van marcar, diria jo, un abans i un després. I aquestes sí que són lleis homogènies a tot el territori nacional. Una és el Real Decret 1146, que es va publicar el 2006 i va ser el primer que va posar al punt que el metge resident era un professional, la professionalització del metge resident. I parlava bàsicament d'aspectes laborals, o sigui, el metge resident en l'estat espanyol no regula per l'Estatuto Marco de los Trabajadores, com tot altre, sinó que regula per aquest decret. Llavors, aquesta norma és una norma jurídica comú i homogènia que tot miri independentment del seu proveïdor, ja sigui públic o sigui privat. I, com hem dit abans, professionalitza la figura del MIR. Parla i legisla en temes tan actuals com, per exemple, la conciliació familiar. Els drets que té el resident de compaginar la seva tasca laboral amb la seva tasca familiar, d'oci o personal. Això ja ho deia, ja ho diu, aquest Real Decret del 2006. O sigui, parla sobre la duració del contracte, que el metge resident, com que el contracte un proveïdor, doncs està obligat a una sèrie de requisits i obligacions, valgui la redundància, des del punt de vista laboral. O sigui, ha de complir un horari d'entrada, un horari de sortida, etc. No pot fer qualsevol cosa que li vingui en ment. Ha de complir, se regeix per un contracte laboral. Parla molt bé de les retribucions i en funció de que va augmentant d'any de residència l'augment d'aquestes retribucions. Òbviament això sí que ha anat canviant en el temps, no? Ara actualment aquí a Catalunya tenim en règim pel tercer acord, el famós tercer acord de l'Institut Català de la Salut. Però el 2006 ja regulava un percentatge de retributiu que anava augmentant a mesura que el resident anava augmentant d'edat. També regulava una sèrie de normes pels quals es podia extingir o rescindir aquest contracte. És a dir, que el resident està obligat a un compliment d'unes normes del punt de vista contractual. Això abans del 2006 no existia. O sigui, aquest Real Decret realment va ser molt important en aquest aspecte. Així, a grans trets, és el que diu el Real Decret 1146. 2 anys més tard
va sortir el Real Decret 183 del 2008, que aquest es fixa bàsicament en la formació docent. No hi ha un contracte laboral, sinó hi ha el contracte pròpiament docent. I aquí ve la complexitat del metge resident al nostre estat espanyol. No? El metge resident és una figura dual, totalment indivisible, que per una banda té un contracte laboral, és un treballador, que per tant té unes obligacions laborals i cobra per això, però alhora és un metge que s'està formant com a especialista. Per tant, té unes obligacions formatives docents i pot exigir una sèrie té uns drets d'exigència de que els especialistes que estem al voltant, o sigui, els docents, impartim docència amb aquest resident. Tota aquesta relació de formació docent la regula aquest Real Decret 183. Llavors es pormenoritza molt bé què és un tutor, què és la figura del tutor, què se l'exigeix un tutor, a la unitat docent, o sigui, tota l'estructura on aquest resident es forma, ja sigui àmbit hospitalari o àmbit de medicina primària, i totes les comissions de docència, que és l'òrgan, diguem-ne, màxim dins de cada institució on es regula el procés formatiu del resident, on hi ha una representació dels tutors i hi ha un president que és el cap d'estudis. Això ho regula molt bé el decret 183. També ens diu el que dèiem al principi, el deure general de supervisió que hem de fer amb aquest resident, és a dir, una progressió progressiva de responsabilitat que alhora comporta que estiguis menys atent amb aquell resident. Per exemple, un R1, un resident de primer any, has d'estar-hi a sobre pràcticament de forma permanent. En canvi, un resident de 5è any, en el cas de les especialitats que tenen 5 anys, com per exemple la meva, a la cirurgia general, si has d'estar-hi a sobre permanentment amb un resident de 5è any és que alguna cosa ha fallat. És evident que el resident d'últim any ha de poder actuar d'una manera més o menys autònoma i independent i després informar al seu superior, al seu docent. No? Llavors, aquesta transició està regulada d'alguna manera. No? Aquest Real Decret intenta regular i normatitzar tot aquest procés de regulació. Això, a grans trets, és el que diu el Real Decret 183. I a partir d'aquí, cada autonomia de les 17 que conformen l'estat espanyol ha regulat per si mateixa, ha intentat adaptar aquestes dues normes a la seva pròpia idiosincràsia. Aquí a Catalunya tenim el Real Decret 165 del 2015, de l'estiu del 2015, que està signat en el seu moment per el president Artur Mas i el Boi Ruiz, que era el conseller de Sanitat, si no me'n recordo malament, i és el desenvolupament autonòmic d'aquestes normes. I llavors torna a incidir amb els tutors, amb les comissions de docència, aquesta vegada a casa nostra, com accedeix a un tutor a la seva formació, les figures docents. També amb els seus articles 4 i 5 esgrimeix molt bé els decrets, els drets dels MIRs i les seves obligacions docents, defineix les estructures sanitàries i una sèrie d'aspectes de tot el procés avaluatiu del resident, així a grans trets. Com hauria de seguir evolucionant aquesta normativa, sobretot ja de cara a vistes de futur, per poder assolir i complir amb aquests reptes de futur que tenen aquests metges tutors? Bona pregunta. Això, clar, la societat canvia. La medicina també ha canviat. No fem la mateixa medicina ara que fa 20 o 30 anys, o quan van sortir aquests Real Decrets. I és obvi que els residents també han canviat. Ara, per exemple, tots els permisos de paternitat que té l'home, que fa pocs anys no en teníem, no? Només eren permisos a la mare, no al pare. Clar, hi ha pares residents que tenen tot això s'ha d'adaptar, evidentment. O sigui, l'adaptació ha d'anar per aquest nivell, evidentment, sense restar drets als residents, però adaptar-los a les noves situacions. Perquè, òbviament, l'assistència al pacient s'ha de seguir garantint i el procés formatiu del resident s'ha de seguir garantint. És a dir, el resident, al cap del seu període formatiu de 4 o 5 anys en funció de l'especialitat, ha de rebre una formació adequada, ha d'assumir una sèrie de competències i, donat perquè quan nosaltres els hi firmem que ha aprovat, evidentment ha de poder volar sol i ser especialista. Llavors, aquestes competències s'han de garantir. Aquesta formació s'ha de garantir. Llavors, els dos drets
sembla com si xoquessin i aquesta és l'adaptació que requereix la llei. No? Sempre es diu que la llei va per darrere de l'actualitat, no? D'alguna manera, però això és feina dels legisladors. Aquí doncs, els formadors, els metges docents, hem d'estar cridats a estar presents a la taula on es negociïn aquests canvis. Però això és un altre tema, És un altre tema. En aquest primer episodi, doctor Feliu, doncs hem conegut aquesta figura, no, del metge tutor, de la seva tasca, la importància també doncs, de la normativa que el regeix. I en el proper episodi, com abans avançàvem, ens centrarem en la regulació des de l'aspecte de l'acreditació, que estigui degudament acreditat, oi? Exactament. Què se li exigeix a una persona, un metge, que vol ser tutor, no? I com se l'acredita? L'acreditació és com si diguéssim el l'aval o el segell de qualitat d'aquella persona està preparada per ser tutor. Motiu de confiança. Doncs això serà en el proper episodi. Doctor Francesc Feliu, vicepresident primer del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona, gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres. I fins la propera. I a vosaltres, els de casa, també gràcies per la vostra atenció en aquest primer episodi d'aquest nou podcast del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona, d'aquesta secció dels metges tutors. Fins la propera, que vagi molt bé.